El sènior B del Club Futbol Sala Monís 99 va topar-se amb la mala sort contra el Lavínia Corsica en un partit vital en la lluita per l'ascens a Primera Catalana. Els molinencs van empatar 5 en un match on van demostrar tenir un gran nivell tot i la seva joventut. Només els pals, que van aparèixer en gairebé una desena d'ocasions, van impedir que l'equip de Josep Canals sumés els 3 punts. Sí, la veritat és que avui marxo amb una doble sensació. Per un costat estic content perquè hem complert el nostre primer objectiu amb aquest equip, que és la formació i és el jugar bé. Per l'altre costat marxo trist perquè penso que no s'ho mereixen. No, hem jugat molt bé, hem fet 8 pals, nosaltres hem fet una proposta de futbol sala, ells han fet una proposta de tancar-se al darrere i sortir a la contra. És el que té el futbol. El filial del Molins 99 està fent la seva millor temporada. Els joves molinencs estan tenint un gran laboratori de proves abans de donar el salt al primer equip. Tot i que no era l'objectiu del curs, tenen possibilitats d'aconseguir l'ascens a primera, categoria situada dues divisions per sota, d'on es troba el primer equip. Doncs ara les coses ens queda una mica complicada perquè ja no depenem de nosaltres. Sí que és cert que seguim en posicions d'ascens perquè ara per ara a nosaltres ens queda un partit per jugar, al Cornellà li queden 2 partits i el tenim un punt per sobre i a la Palma la tenim bastant per sota, em sembla que la tenim a 9 o 11 punts, però la Palma té 3 partits encara per jugar, a 9 punts, perdó. A 9 punts. Aquesta generació de jugadors és especial per a la parròquia del Club Futbol Sala Monís 99. Són els primers que han crescut íntegrament en el bressol del Futbol Sala Molinet. Es podria dir que són el resultat de molts anys de treball de la jove entitat molinenca. Aquest equip és la primera vegada que tenim la sort d'agafar la primera fornada que vam tenir de federats quan eren alevins. Aquests nois, de fet, els vaig portar jo fa molts anys. I és la primera vegada que agafem realment nois de casa que porten aquí jugant des dels inicis, des de l'etapa Benjamí o Alaví. I per tant el nostre objectiu amb aquests nois és cuidar-los molt, formar-los molt, perquè aquests el dia de demà acaben jugant al sènior A i puguin desenvolupar un bon futbol sala, que crec que avui l'hem fet. Molts dels jugadors entrenats per Canals, també president del club, ja han debutat amb el primer equip de Jorge Rubio. Sembla, doncs, que tenen un gran futur per endavant. La idea és anar donant-hi continuïtat, però tenir-los protegits en un segon equip perquè vagin creixent com a jugadors i sobretot agafin aquest despilfarro, aquesta gràcia que tenen de jugar amb equip, no? Que al final és l'essència, o almenys és l'essència que nosaltres busquem en el futbol sala. Acabi com acabi la temporada, des del Molins 99 estan molt orgullosos de la feina feta pels joves jugadors. Diguem que el balanç de la temporada serà positiu sí o sí, i serà molt positiu si pugem de categoria. Amb aquesta progressió, el futur immediat del primer equip, que ara mateix competeix a Tercera Nacional, està assegurat.